La Diputació suma. Soc Cristina Bestretén, directora del Festival a Cel Obert d'Intervencions Efímeres de Tortosa. A Cel Obert és el Festival d'Intervencions Efímeres de la ciutat de Tortosa que té com a objectiu posar en valor els espais patrimonials de la ciutat, concretament patis. La idea del festival a Cel Obert va sorgir quan ens vam adonar que Tortosa tenia una gran quantitat d'edificis històrics, té un gran pes arquitectònic i patrimonial molt gran i que potser no estava prou reconegut pels mateixos tortosins. Per desconeixença, molts d'ells, llavors vam pensar que una bona ocasió per descobrir-los seria intervenir aquests espais. Llavors l'excusa, per dir-ho d'alguna manera, va ser omplir-los d'art efímer. Aquesta potència, no?, de transformar, de crear una atmosfera nova allí on s'ubica. El festival va començar obrint les portes només 5 espais i la resposta va ser molt positiva, de manera que el que hem anat fent durant els anys és anar incrementant aquests espais a visitar. Un espai per any, fins que va arribar la pandèmia, que llavors vam tenir que anul·lar-ho tot i el que vam fer va ser buscar un espai patrimonial, aquesta vegada d'exterior, per primera vegada, ja que així es podia visitar l'única intervenció efímera que vam fer, no? Vam haver d'acotar el que era el festival. La pandèmia va afectar plenament el festival, ja que justament van treure la convocatòria la mateixa setmana que se va declarar l'estat d'alarma. Llavors vam anar rebent propostes, fins arribar a un centenar. Nosaltres vam continuar amb el procediment habitual de que el jurat seleccionés les 5 per al festival que s'havia de celebrar al mes d'octubre. Al principi pensàvem que seria uns mesos i que tot se podria fer, després ja vam veure que no. I vam demanar a aquests 5 finalistes que guardessin les propostes per executar-les el 2021. L'Escola d'Art de la Diputació de Tarragona, aquí a Tortosa, es va interessar pel festival i vam mirar la manera de poder col·laborar. Llavors, a Reus hi ha justament els estudis d'arquitectura efímera, dins també de l'Escola d'Art de la Diputació. I el que fem és establir una col·laboració en què dins de l'Escola d'Art Efímera de Reus s'hi treballa una intervenció que es coordina des de l'Escola d'Art d'aquí Tortosa i llavors dins del pati de l'Escola d'Art d'aquí Tortosa és on s'ubica aquesta obra efímera. El tipus de públic que tenim sí que al principi era gent d'aquí de Tortosa. A poc hem anat veient que hi ha gent de fora i més professionalitzada i més del sector. Estem molt contents de com ha funcionat, ja que la ciutadania respon. És l'última edició del festival, el 2021. En van comptabilitzar 20.000 persones. Enguany sí que hi haurà convocatòria, estem en ple moviment i realitzarà el festival el segon cap de setmana d'octubre. I bé, s'intentarà recuperar aquesta essència segurament en els 10 espais que vam tenir a l'edició 2019. I si podem introduir-ne algun més, per suposat que ho ficarem.